dones i homes que penseu que el País Valencià ha de tindre dret a decidir. I pot ser algú ens diga, dret a decidir, dret a decidir. I dret a decidir què? Només hi ha una resposta possible. Dret a decidir-ho tot. Volem agrair des del principi la vostra assistència, mostra indubtable del compromís que heu adquirit amb el vostre poble. I també volem agrair el suport de l'Assemblea Nacional Catalana, una delegació de la qual ha vingut expressament. Són un exemple d'un poble valent que des d'un racó de la Mediterrània que ens és molt proper ha aplegat a tots els racons del món. Cal agrair també a la Societat Coral El Miquelet i a la companyia de teatre El Miquelet per la realització d'aquest acte, perquè ens han posat totes les facilitats i ens han obert totes les portes. I com no, agrair al professorat i a tota la comunitat educativa de les Illes la lliçó magistral que ens estan donant en la vaga de facilitat. Per favor, no se n'aneu sense contribuir a la caixa d'existència que tindrem mai fora. I per suposat, també li hem d'agrair a Carles Mateu tindre eixe defecte de parlar valencià. Mireu, avui ens ha eixit un dia magnífic a València, més propi d'altres èpoques de l'any que no de l'1 d'octubre. I encara que estem de fa massa temps ja vivint en un hivern cru i cruel, sincerament espere que el sol que il·lumina sense por els edificis de la nostra ciutat siga premonitori de la vinguda per fi de la primavera. L'acte d'avui vol ser un homenatge al passat, una afirmació del present i una aposta pel futur del nostre poble. Poble que és suficientment madur com per poder volar, malgrat els impediments que està sofrint des de fa segles. I per començar amb l'energia i l'alegria que tota lluita necessita, donem pas a Vladi e son petit objet. Bonsoir, je m'appelle Vladi, nous sommes les Petits Orchestres. Buenas tardes, se llama Vladi y nosotros somos la pequeña orquesta. Nous sommes très heureux d'être ici cette nuit avec vous. Estamos muy felices de estar aquí esta noche con vosotros. La première chanson, c'est en bulgare. La primera canción es en búlgaro. Elle parle de comment envoyer, de faire faute, les filles. Voilà, y habla de cómo enviar a la mierda a los policías.
S'appelle Le Vaisseau Fortini. Et il se llama Los Vaisseaux Furtivos. 1, 2, 3.
Moltes gràcies. Deia Salvador Espriu va deixar escrit que les persones no són si no són pobres. Les persones no són si no són lliures. Tampoc els pobres són si no són lliures. La darrera cançó era l'última canció. Una cançó per la llibertat d'elecció, pel respecte a la llibertat d'elecció, tant a nivell individual com col·lectiu de les persones i els pobles. Passa del teu rotllo, dels teus astor, passa d'escoltar-te, no te digues què he de fer, calla d'una volta, el silenci és poder. Jo no tinc idees, no tinc ganes de pensar, jo no tinc idees, tampoc no m'has de cap, para allà de mi que és un error, tu no importeixes, tu no fas el cor, i no decidir diré què faré, tu diràs de res. Yo, así, diré que faré, y tú dirás.
Abans he comentat que el poble valencià porta segles lluitant. Doncs ara veurem